Amics i amigues del Torredembarra Actualitat, avui hem vingut aquí a l'Espai Jove on des de fa ja 3 setmanes està assajant, han començat els assajos entre l'Espai Jove i el casal municipal dels pastorets. Torredembarra tornarà a tenir pastorets, es podrà tornar a veure aquesta tradició nadalenca tan arrelada al nostre país, una tradició que des dels anys 90 que no es veia aquí a la nostra vila. I avui, des del Torredembarra Actualitat, per parlar dels pastorets, hem portat a 3 persones, 3 actors, que han estat implicats en diferents etapes de la representació dels pastorets, concretament de l'obra L'Estel de Natzaret, de Ramon Pàmies, aquí a Torredembarra. I començant per l'esquerra tenim l'Oriol Porta Ramírez, tenim també el Joan Ramírez Lara i també l'Anna Ramírez Lara. Em sembla que sou família, oi? Sí, sí. Germans i fill d'ella. Molt bé. Molt propera. I una família molt implicada en els pastorets en diferents èpoques. No sé si podeu recordar més o menys en quines representacions heu participat, en quines èpoques dels pastorets aquí a la Torre, potser començant per tu, Anna. El 1990, 1991 i 1993. No sé per què, el 92 no tinc constància de que s'haguessin fet, però doncs el 93 doncs sí. Però anteriorment també hi havia... Anteriorment sí, bueno, jo havia fet els primers pastorets l'any 1969 i tenia 14 anys i vaig fer el mateix paper d'Arcàngel, Sant Miquel. Un dels papers principals de... Molt de valor, vaig tindre. Ara quan hi penso, de quin valor. Molt bé, aquest cop la teva successora serà la Trini Huguet, per tant suposo que li desitges sort en aquesta etapa. No, i que ho farà molt bé, perquè la Trini val molt. Tenim un àngel i tenim dos pastors, dos pastorets. Un és el Jonàs, que és el Joan Ramírez, que també vas participar en aquesta representació als anys 90. Sí, vam fer en aquests anys que comentava era ella, que era la segona època de la reposició, perquè la primera havia començat amb mossèn Enric, me sembla, l'any. I aquesta era la segona. I sí, fèiem de pastors amb el Rafael Núñez, que ha traspassat ara fa poc temps, i vam estar aquells anys fent-ho i ens ho vam passar molt bé, va ser molt maco i molt ferm. I també tenim l'Oriol Porta, que va estar en aquella etapa dels 90 i ara repetiràs a l'etapa dels 2020, de la dècada dels 20. Sí, ho vaig fer als anys 90 i ara el grup de joves, que va prendre la bona iniciativa aquesta, ho tornem a recuperar, van demanar col·laboració i al final em vaig engrescar i vaig parlar amb ells, els vaig dir que volia el mateix paper i torno a sortir ara amb el mateix paper que feia als anys 90. Seràs l'únic en aquesta representació que repetiràs paper, el paper de Naftalí, que és un dels pastors que surten a l'obra. Sí, el mateix paper que feia abans el torno a fer ara. Molt bé, jo t'acompanyaré en aquesta aventura, però jo sí que en el meu cas canvio de paper, feia de Tassis, que una mica com el segon sacerdot del temple, i ara aquest cop faig d'Uries, que és el sacerdot del temple, que és el que casarà, fem una mica d'espoiler, que em sembla que ja se sap, que casarà a Maria i la Verge Maria i Sant Josep. Molt bé, recordem, situem-nos això, a l'any 90, d'on surt la iniciativa de recuperar els pastorets aquí a la Torre? Qui té la idea aquesta? Bueno, la iniciativa va ser de mossèn Enric. No, Enric va ser l'anterior. Sí, els 90. Llavors, com que ja els havíem fet abans, doncs ens feia molta il·lusió i es va involucrar el senyor Creuet, perquè necessitàvem un director i necessitàvem algú que ens guiés. I sí, ho va fer ell i la veritat és que tots estàvem molt contents de tornar-ho a repetir i ell també, perquè veia que la gent responia i s'involucraven molt i arrel d'això dels pastorets després van fer obres de teatre i tot perquè la gent es va involucrar molt i van reaccionar molt bé davant d'aquesta iniciativa de fer els pastorets que es havien fet antigament. Sí, aquells pastorets són una mica com la llavor del grup d'aficionats Salart, que ha tingut té una llarga trajectòria. Sí, de la segona etapa, perquè abans el grup d'aficionats Salart ja havia tingut una etapa anterior, no? Però sí, vam continuar fins que, el teatre fins ara, que fa poc que hem deixat de fer perquè no tenim director i
ja són grans i tot això. Però bueno, va començar amb els pastorets. Molt bé, i en el teu cas, Joan, com te vas implicar en aquest projecte? Perquè estàvem tota la colla que fèiem activitats. Resulta que el jovent que més o menys d'una edat són els que fan les activitats, totes les que hi ha pel poble, a vegades, no? I estan involucrats potser en grups de folk, o estaven involucrats en espais de música, o estaven involucrats amb sardanes, amb les colles sardanistes, i llavors també ens hi van posar amb això. Et comentàvem això que et dèiem del Creuet, que per ell va ser un repte, perquè ell venia de fer, o coneixia molt, el teatre més aviat modern, i aquest, clar, és un teatre molt tradicional i havies de respectar moltes coses tradicionals per fer els pastorets autèntics d'abans, no? I per ell també ho comentava. Per mi és un repte, però és que el vull fer i va ser fet, perquè llavors ens hi vam amoldar tots, ens hi vam trobar. I llavors estàvem allà a la colla, que clar, eren els mateixos que estàvem allà, eren els que es trobaven durant tot el dia pels carrers. Això és el que ve, perquè eren tots gent del poble i ens van fer una pinya a la mar de maca i ens ho vam passar pipa. I llavors també aquesta generació més jove, la nostra, que també érem uns quants que hi vam participar. Sí, jo vaig apuntar per això, els meus pares, els tiets, família, estaven tots allà involucrats, llavors amb jovent, gent de la meva edat dels anys 90, i llavors ens vam involucrar també i van començar a participar i a formar part del grup de teatre. Jo recordo que els assajos eren al vespre, entre setmana, i també algun cap de setmana, al vespre, ja a la Caixeta, seria el lloc on s'ha de fer a la Caixeta, el que ara és Cal Maiam, però que llavors era un teatre de veritat, era un teatre amb butaques, amb aquell ambient de teatre de sempre. No sé com eren aquells assajos per preparar aquest muntatge. Bueno, ens ho passàvem molt bé perquè disfrutàvem molt, però hi anàvem tots. O sigui, no és com ara, que clar, que diuen no, assajarem una escena perquè els altres no vinguin, no, com que ens ho passàvem tan bé. I anàvem tots, sí, érem com una pinya. I bueno, hi anàvem doncs els dies. I mentre no sortíem fèiem de públic, no, baix? Sí. I el Creuet s'enfadava molt i despotricava i creia, però després s'ho passàvem molt bé. Molt bé, llavors, clar, i estem parlant de textos, en alguns casos, monòlegs bastant llargs. En el cas de Sant Miquel, jo recordo que era com t'aprenies aquests textos? Quina era la tècnica o el secret? No ho sé, però encara me'l sé ara, perquè et puc dir qualsevol fragment. El disc dur d'aquella època el vaig captar i vull dir encara el tinc ara a disposició. Per tant, si es posés malalta l'actual Sant Miquel, mira, truquen i cap allà. Perquè, de veritat, vull dir, no sé. Però és que me'n recordo de tot, inclús d'altres personatges, com abans hem estat comentant. I, bueno, devia ser l'època bona per captar. Per gravar, sí. Home, els duels entre cometes amb Satanàs, encarnat per Joan Grinyó, eren d'alt voltatge teatral. És que et havies d'aprendre els dos textos, perquè, clar, com que les entrades a vegades no eren exactes, doncs havies de saber, vull dir, el paper d'ell i el paper meu, vull dir, tot. Sí. Molt bé, en el teu cas, el teu partener era el Rafael Núñez, que també, malauradament, va morir fa poc temps. Clar, també havíeu d'estar molt compenetrats, també. Molt. Ara abans comentàvem que el fet era que ens sabíem tots dos el paper de tots dos. Hi havia algunes vegades que mitja funció igual ens canviàvem per una frase el paper i acabàvem fent el paper d'un i el paper de l'altre, però seguíem fent-ho igual. I clar, i els altres rebien les mateixes frases i podien entrar-hi, però a vegades ens canviàvem el paper, sí que tu has dit això, sí, clar, però és que llavors he comentat, i era això, perquè se sabíem els dos papers, havíem de ser molt repicats a vegades, i a vegades tan repicats que ens canviàvem, i llavors fèiem un paper i anava molt així. Però bé, com que ens enteníem i teníem un sentit de l'humor bastant similar i això corresponia i ens va anar molt bé. Perquè diuen que és més difícil fer riure que fer plorar, i la feina vostra era fer riure, i ho aconseguíeu, la gent... Bé, sí. Nosaltres ens ho passàvem molt bé, i això es transmet, lògicament, no? I quan estem parlant d'aquest teatre on ho fèiem, que era molt proper, perquè l'escenari a les primeres files, que hi haurà, màxim, hi havia 2 metres, si era molt proper, clar, et senties molt, i a baix tenies la majoria de gent eren de casa, no? Vull dir, eren del poble.
I doncs, clar, t'hi senties molt bé, sí, sí. Bueno, en tot cas, Oriol, quins records tens d'aquella època? Jo recordo poc d'aquella època, sí del paper, no era un paper molt gran el meu, però sí que recordo això que fèiem els assajos al vespre, el que diu ell, que anàvem tots, i els que no actuàvem fèiem de públic, i l'ambient. Era un ambient molt maco, tant amb gent més gran que jo, com amb gent més jove, gent de la mateixa edat, que és el que es repeteix ara. Vull dir, hi ha gent gran i hi ha gent jove, i jo crec que això és el bonic d'un obra de teatre, que hi hagi diferents generacions. Sí, ens traslladem a l'any 2025 i l'Associació de Joves de Torredembarra, que acabava de crear aquesta primavera, al mes d'abril o maig, si mal no recordo, doncs diuen de recuperar l'Estel de Natzaret i sí, es posen en mans a l'obra i van fer el càsting a l'estiu i a partir de després de la diada ja han començat els assajos. Que l'ambient és diferent, oi? No sé si l'elenc és bastant més jove que el que hi havia llavors. Sí. No, la mitja d'edat és bastant més jove, però d'aquí hi haurà algun canvi, però no podem dir res, fins aquí es pot dir, però no, jo crec que sortirà molt bé i... Home, jo crec que més de la meitat dels actors i actrius no havia nascut quan s'havia fet la representació dels anys 90. Ell diu que són més joves, potser és perquè, com que ell és més gran, els veu més joves, però segurament que deuen tenir la mateixa edat que teníem nosaltres llavors. No, jo diria que no, que baixa, sí, perquè jo crec que estava a la trentena, 40 i pocs, i ara estan a la 20, n'hi ha que estan entre els 18, 20 i pocs anys. Sí, llavors hi ha uns quants més veteranos, però la majoria ja està molt. I llavors que Manel Creuet ha deixat el testimoni a Joan Maria Vidal, també un actor, director i dramaturg torrenc, que també, clar, evidentment, la visió serà molt diferent. Sí, suposo que serà més actualitzada, no? Perquè, clar, parlàvem de decorats que en aquella època teníem, ara seran tot projeccions i coses que, vull dir, simularan els decorats i que quedarà superbé, però, clar, més innovador. En aquella època també vau tindre de fer alguns artilugis, alguns muntatges. Jo recordo això, el Satanàs, el Joan Grinyó, que portava com unes llumetes aquí, a les banyes, que s'activava amb algun botó d'alguna manera. Sí, amb unes piles que portava darrere, que els hi posava el Núñez, el Rafel, abans de sortir, i coses d'aquestes, els trons, tot això, també havíem de buscar a veure com ho fèiem, no? Clar, és que la gent veu això, els sectors que surten al davant, però darrere jo recordo que hi havia molta gent a la tramoia i molta gent implicada, el que dèiem, apuntadors, maquilladors, els vestits, clar, hi havia molta feina allà darrere. Els cares amb suros cremats i de tot pintats allà, els dimoniets que eren tota la canalla nostra, no? Que llavors sortien tots fent de dimoniets i coses d'aquestes, però quan els havien de pintar aquelles cares vermelles, tots sortien amb les cares enceses, a més no poder, però clar, sí, era el que hi havia. I clar, i llavors, com que allò t'ho maten molt els llums, de baix donava l'efecte correcte, que és el que... I què creieu que va passar perquè els pastorets no tinguessin continuïtat com en altres municipis? Es representen cada Nadal, i aquí a Torredembarra hi ha hagut aquesta discontinuïtat. Potser per la manca d'assistència de la gent, no? I que el jovent, els que hi havia, els grans, alguns es van casar, altres van marxar fora, el jovent estudiava, no tenia temps d'assajar i es va perdre. I clar, és una pena perquè és el que tu dius, que has tingut de sortir ja i seguir una tradició, no? De tants anys. I també el que està davant. El que està davant, també, que ha de tirar una miqueta del carro, per dir-ho, va haver el moment que quan el Creuet ho va deixar, no es va trobar o no va sortir ningú que es seguís enganxant, com ara. I suposo que llavors es va refredar i es va deixar de fer i un cop està refredat costa tornar-ho a reemprendre, costa. Perquè quan hi ets, bé. Llavors per d'aquí van deixar el grup de teatre, es van fer coses noves. Però el teatre, els Pastorets va ser això, també va marxar el que ho portava davant i suposo que llavors un potser tenia feina, l'altre que fos, però no hi havia ningú que estirés el carro. I això sempre hi cal, sempre ho hem dit, no? Això ens hi trobàvem amb les sardanes, ens hi trobàvem amb altres coses, que sempre hi ha d'haver algú a davant que tiri del carro. I quan falla aquesta peça... Clar, si no se n'hi posa una altra, tots els altres, clar, jo ja estic aquí, però va ser llàstima, perquè... Sí, perquè vull dir, la veritat és que
era molt bonic i tots els dies estava ple, perquè clar, com que era una cosa doncs, a nivell doncs, de poble, doncs, hi havia les tietes, les iaies, vull dir, a veure els nens, vull dir, a veure... I clar, doncs, estava ple cada dia, ho fèiem 3 dies i vull dir, estava ple. El dia de Reis, venien els Reis, que vull dir, era molt bonic. Sí, això ho recordo, el dia 6, que era el dia de Reis, doncs el dia 6 a la tarda, sí, venien els Reis a l'adoració. Al reservar entrades es posava un tope que no podíem agafar més de tantes, perquè si no, amb la família sola ja no omplíem. Clar, i llavors tothom, bueno, tu pots agafar tantes, però bueno, era el maco que hi havia, que era tot el poble que es veia una mica involucrat, no? Sí, era ferm, era ferm. No, de veritat que van ser uns anys molt macos, perquè ens ho vam passar molt bé, i bueno, doncs vam tindre bons resultats també, perquè ara quan veiem fotos i això, jolín, doncs m'ha quedat molt bé, no? Molt bé, Oriol, per acabar, no sé, quina creus que ha de ser aquesta clau perquè tingui continuïtat els pastorets a partir d'ara? Ganes i sobretot espai per poder-ho fer, que jo crec que és un dels motius també que es perdés, perquè al desaparèixer el teatre, clar, falta infraestructura i lloc per poder assajar, representar, i ara que s'ha recuperat, que està costant molt recuperar-ho i s'ha pres la iniciativa, animar el grup de joves o a qui sigui que tirin endavant i que vagi cada cop a millor i que no es perdi. No, i de pas l'Ajuntament, a veure si acaben ja el teatre, l'auditori, que porta 20 anys pràcticament parat, que ja sigui un bon lloc. Que no tinguem un teatre aquí és trist. És una pena, sí, per tot, Molt bé, recordar que estan a la venda les entrades, a la Corseteria Ciuró podeu anar a comprar les entrades per 10 euros, i funcions, si recordem que són el 23 de desembre, el 28 de desembre i el 4 de gener, el primer dia a 2:45 i els altres 2 dies a les 9 del vespre, i això. I els assajos continuen, Oriol, i continuem i tot preparat. I des d'aquí, des del Torredembarra de l'Actualitat, anirem fent seguiment d'aquesta recuperació dels pastorets, que realment ens fa molta il·lusió i en certa manera ens hem implicat. Moltes gràcies, Anna, Joan i Oriol, per haver vingut avui aquí i això, i a veure si podem dir de llarga vida als pastorets. Moltes gràcies a tu per tindre l'ocasió. Molt bé, gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies.